Seguint amb el llibre de les emocions i amb el primer apartat del llibre, parlàvem de les notícies que ens van arribant. Cada any, entre 50, 60, 70, 80, 90, dones mortes, víctimes de la violència de gènere o violència masclista. Abans, els mitjans de comunicació li deien violència domèstica, que violència i domèstica va que no lliga. Sempre, cada vegada que veiem que el maltractament arriba fins a en aquest punt irreversible, no podem estar impassibles, i més quan deim que vivim una societat moderna amb moltes cometes. D'aquí surt aquest poema que es diu Premolada. Per una altra banda, també he afegit un altre poema del llibre que es diu Dona, i que està dedicat als anys i anys de discriminació que la dona va de segles i segles de discriminació de la dona. I que encara ara, en els països occidentals, perquè parlàvem abans de Pakistan, però en els països occidentals continua una certa discriminació. Sense anar més lluny, la nova llei que s'està cuinant de la reproducció assistida no és més que una discriminació més de la dona. Premolada. Camina sola, sobre cristalls trencats i escampats pel trispol de l'angoixa, i sent el cor de l'esperança perduda entre la boira. Tota la transita la fragilitat prop de la penombra, i just on comença el precipici abismal que t'enfonsa, encara hi pot aparèixer la llum d'una joia. Si de les teves pupil·les brolla amb força el coratge que et dignifica. Premolada, lluny de les misèries violentes, i desplega l'atles immens dels teus anals, fent del teu cor i de la teva empenta la brúixola perenne, cansat a ferm el teu demà. Dona de vent, d'aire, de pols i de foc, dona de mar immensa, oceà de tanta vida escampada a la pell llaurada del planeta. Hi ha tanta llum de tu que em ve vital i intensa, que vinc a tu per aprendre't i aprendre. Dona que impregna l'univers de moviment, autèntica deessa a l'altar de tendresa, ignora un instant sense tu i alhora et sé fugaç pel laberint intangible de les paraules secretes que en diuen els teus ulls. Sé que la llibertat té nom de dona i et percàs la joia més lliure que s'estén en el gest furtiu de la bellesa. Et llances ferma a ser qui ets enmig de la tempesta, i saps que la teva veu traça camins d'amplitud discretes, perquè és just ara i sempre quan calen dones que alcin la bandera del dret a ser enmig de la tempesta, al cim de tots els temps i de totes les fronteres, i tanquin la boca xorca de tots aquells que les volen sotmeses. Com he dit, el llibre té 5 apartats. En un dels apartats, que es diu Geografia de l'Ahir Dispers, el que vol dir és que tots, d'alguna manera, així com anem vivint i com ens anem fent gran,
ben que han deixat una geografia humana nostra. I és, en aquest apartat parla d'això, és un apartat molt més íntim, menys social que el primer, no? És molt més personal. Però jo crec que d'alguna manera els poemes que jo he elegit per posar en el llibre en aquest apartat, tot i que són molt personals, crec que se poden compartir. Si els he posat és perquè penso que se poden compartir. Aquest poema que ara citaré és un poema d'aquests que jo crec que se poden compartir. Per què? Perquè parla d'una hora baixa a un hospital mentre fas companyia a un malalt, mentre li estan aplicant una teràpia o una quimioteràpia. I és un capvespre llarg, dens, de molts silencis, a moments feixuc. Aquest poema el vaig escriure 15 anys després d'aquesta vivència. Això em passa a vegades, no? Visc una cosa i queda. L'oblit, o la mia. Però amb els anys surten. Suposo que li passa a molta de gent. Se diu hora baixa immensa de silencis. L'hora baixa desplega dòcilment el ventall de les hores. I a de fora fa un dia gris i plou. Mentrestant, tu i jo, a l'anar amb l'aire feixuc d'aquesta ampla i desolada sala d'hospital, sense encetar la veu de la queixa ni del neguit, i sàviament en deixam inundar per una mar immensa de silencis. De tant en tant s'acosta l'infermera i vigila la intermitència necessària d'una esperança que es dilueix en els vaciots miraculosos de la paciència. Pengen fils d'una transparència glaçada, els vidres entelats de les pupil·les, i es dibuixen en el teu i en el meu gest, sols transitats per una estranya calma. I tu t'adorms, mentre jo em distec cosint versos a la façana cansada de la tarda, i l'aigua del temps que vivim transita per les canals intangibles de l'ànima. Per no destorbar la teva son, tanca els ulls i m'enfil per les inabastables branques de la vida viscuda, i desfent tots els nus que el transmutar dels dies obliden, et prenc la mà per dir-te els colors de totes les albes compartides. Ens hem despert gairebé alhora i hem pogut contemplar plàcidament el declinar del capvespre un caire dòcil de la finestra. Sabem que ens queda poc, que el gotejar intermitent s'exaureix en cada segon que ens acosta la fosca del vespre. Mai m'hagués pensat que la llum intransferible de les mirades parlassin tan clarament enmig d'un llac profundíssim de silencis. Però això només ho sé ara, quan tu ja no hi ets. I a voltes en dol no ha sabut escampar la dolça mel de les paraules pel pa ben llescat de les nostres mirades. Tal vegada millor així, perquè ara puc sentir i puc dir que en tu he après l'art del silenci pacient, i alhora sé quan
tanta llum escamparen junts aquella hora baixa, immensa, de silencis.